L'Esquerra Republicana de Cardedeu ha presentat oficialment el programa de govern a la terrassa de Calpeó, la fàbrica de la cerveseria Sant Jordi. En l'acte, els diversos membres del partit liderat per Joan Masferrer han exposat les línies principals del programa. Destacaria especialment l'àmbit de l'habitatge. És un tema clau, és un tema urgent. S'ha fet feina amb l'habitatge d'emergència, però falta parc públic, falta lloguer assequible per joves, per gent gran, per totes les edats, per totes les famílies, i és un tema que l'Ajuntament ha de lluitar. No l'Ajuntament, sinó la Generalitat, i és un problema de país, però Cardedeu doncs, és també una prioritat. Okay. El programa s'ha estat confeccionant durant 11 mesos, on s'han reunit amb més de 100 persones en reunions individuals i grupals. Tot per acabar perfilant el nou programa de govern. Encara que costi de creure, hem estat 11 mesos fent aquest programa. És a dir, des del juny, que va haver-hi l'assemblea, al cap de pocs dies ja fèiem una primera reunió, ahir vam estar-ho mirant, i de treball, i des d'aleshores ens hem reunit amb més de 100 persones, algunes en grup, però no poques, és a dir, no moltes, perdó, unes poques en grup. Moltes han estat fins i tot reunions individuals d'experts, de gent que també ens han ajudat a configurar després el procés de la llista o de l'entorn doncs, que ara formen aquesta esquerra oberta que volem, a la que volem arribar, i s'hi ha anat treballant fins i tot. Fa cosa d'un mes ja vam fer un primer esborrany ja tancat del programa complet i durant un mes hem anat rebent esmenes i hem perfilat aquest programa. És un programa de 90 pàgines i l'hem resumit amb un petit díptic que avui presentem. El partit ha apostat per un format de presentació on els diversos membres anaven rotant de taules exposant les idees claus del programa.